El CRAE Sirius rep el seu nom d'una estrella, la més lluminosa del cel nocturn, que literalment vol dir brillant. El CRAE, que vol dir Centre Residencial d'Acció Educativa, té com a funció principal l'acollida dels joves migrants sols més petits que arriben a la província de Tarragona. Des del centre s'assumeixen diferents gestions: tramitar el passaport en els casos que arribin sense, fer un estudi tant del menor com de la família al país d'origen per demanar la tutela a la dgaia per poder sol·licitar el permís de residència, portar-los al metge per tal de posar al dia les vacunes i abordar diferents diagnòstics i fer també un seguiment del seu estat de salut, oferir i acompanyar a les diferents formacions, així com la seva participació en activitats extraescolars, tallers o voluntariats. En definitiva, acompanyar-los en el seu dia a dia per tal d'aconseguir una bona integració en la societat, a part de treballar l'autonomia de cada jove perquè pugui viure en un pis d'inserció laboral o un pis per a persones majors d'edat. El CRAE Sirius està ubicat a Santa Coloma de Queralt i pertany a l'àrea de joves i comunitat d'interès. Acompanya 16 joves entre 15 i 17 anys i hi treballen 12 persones, entre educadores i integradores socials. Des del CRAE Sirius es fan molts esforços en acompanyar a construir la identitat de cada jove. El fet de ser un centre amb 16 nois, molts d'ells joves, afavoreix el fet de poder crear un vincle molt segur i educatiu amb cadascun d'ells. Els i les educadores i integradores poden ser els seus referents, la qual cosa és enriquidora per a ambdues parts. A Interès amb les persones, fem de les diferències oportunitats.